persona, un grup d'alcalde de Castellcí. De Castellcí. Sí, alcalde de Granera. He escrit el següent, que és un honor immens escriure en el llibre de Castellterçol en un dia tan simbòlic com el d'avui, en què commemorem el centenari de la mort del seu il·lustre fill i insigne colom de Catalunya en un ric Prat de la Riba. Som deutors de la seva obra i alhora som els marmessors d'una herència que hem de llegar a les generacions futures, on hi ha alçades amb el material més noble les vigues mestres de la nacionalitat catalana, de l'estat català, que ha d'homenatjar aquell venerable sant llibrador. En la mesura que el país del futur reconegui qui es reconegui en Prat de la Riba, Catalunya anirà bé. Per la meva part, el meu compromís és mantenir el govern de Catalunya fidel a la manera de fer i a la visió de futur que va saber expressar Prat de la Riba amb tanta excel·lència. Visca Catalunya! Permeteu-me, com a representant de la Diputació de Barcelona, que recordi que la Diputació de Barcelona va ser un dels instruments que va formar part, conjuntament amb les altres diputacions, per fer possible la transformació que va posar en curs els objectius de la Mancomunitat de Catalunya. Prat de la Riba, president de la Mancomunitat, va utilitzar aquests instruments, les diputacions, les quatre diputacions, però no per fer una diputació més gran, no per engreixir l'administració, sinó precisament per fer una Catalunya més forta. I precisament podem abocar avui unes paraules del mateix Prat que explicava que tirar endavant la Mancomunitat era constituir un organisme oficial nou, sense medis, sense el concurs simpàtic del poder públic, sense hàbits de govern, sense la base d'estabilitat que dona a les institucions de govern la independència de les assemblees o l'existència d'un poder moderador. Aspirava a una organització plena per a Catalunya, per al país. Per tant, no concebia una Catalunya dividida, ni una Catalunya pobra, ni una Catalunya que no tingués cultura, ni una Catalunya que no s'organitzés al voltant de la modernitat. La prematura desaparició de Prat de la Riba va truncar precisament el seu lideratge, però en cap cas la tasca ni el llegat de la Mancomunitat, que arriba als nostres dies. Sempre precursor de la idea de país, s'avança precisament el somni noucentista d'un territori modern, un territori ben connectat i organitzat, amb serveis públics de qualitat i amb equipaments i institucions pioneres. Pensem que Prat de la Riba va iniciar i impulsar les primeres biblioteques populars, les escoles professionals, entre d'altres, l'Escola Professional de la Dona va donar molta importància a la formació i al paper que la dona tenia a la societat. També a l'Escola d'Indústries del Teixit o l'Escola Industrial, així com l'Escola Superior d'Agricultura o l'Institut del Teatre.
Prat de la Riba i els diferents presidents de les diputacions, els consellers i conselleres que van treballar amb ell, tenien clar que Catalunya podia esdevenir un país pioner en diversos àmbits. I ho va fer a contracorrent, amb recursos limitats i amb un estat que no li era propici. I avui, de nou, 100 anys després, ens trobem amb una Catalunya que vol ser un estat d'Europa, una Catalunya que vol ser culta, que vol ser lliure, que vol governar-se per ella mateixa i que està encorsetada en un estat que no li és propici. Han passat 100 anys, però avui tenim aquell llegat. I aquell llegat, que va ser no només somni noucentista, sinó que va ser realitat, ens ha de fer encara més ferms que mai per fer les passes endavant. Per nosaltres, avui, Barcelona, la demarcació de Barcelona, no és només una capital. Som 311 municipis. Sabem que Catalunya també és molt més. És aquella Catalunya interior, aquella Catalunya rural, aquella Catalunya agrícola, aquella Catalunya de pobles petits, però que, per molt petit que sigui un poble, no vol dir que no sigui important, que no faci grans coses. Aquesta Catalunya diversa i plural. Aquesta Catalunya i aquest territori, concretament el de Barcelona, que és el que doncs, em correspon representar, és un territori, com deia, que vol sentir-se equilibrat. És un territori que reivindica, per tant, que tots els pobles, totes les ciutats, tinguin oportunitats. Com la Mancomunitat de Prat de la Riba, que es basava precisament en l'autogovern i la força dels municipis. Els municipis i els ajuntaments compromesos. Compromesos amb un país que anhela llibertat i progrés. Avui, permeteu-me que com a presidenta de la Diputació celebri aquesta trobada a Castellterçol. Us desitgi als veïns i veïnes que seguim commemorant la memòria de Prat de la Riba, perquè va ser no només un prohom del país, sinó va ser un visionari, un estadista i aquell que va fer realitat en molt poc temps el que podia ser un país modern, un país que s'autogovernava per ell mateix, un país que servia els seus ciutadans i ciutadanes. Molt aviat tindrem l'oportunitat també de pronunciar-nos. Fem-ho, doncs, entre tots i totes possible. Gràcies i bon vespre. La Riba va ser un ciutadà al servei de la ciutadania. Un ciutadà al servei de la ciutadania. Donant un alt valor a una idea que no hem d'abandonar en el país del futur, que és el municipalisme. Una persona sensible amb el territori, que segurament els seus orígens i el lligam emocional amb Castellterçol hi tindrien molt a veure. I amb un afany encomiable per assolir la recuperació i la normalització de la llengua i la cultura catalanes. Som, per tant, hereus, com he dit, de la seva obra de govern en aquella mancomunitat que va saber alçar l'autogovern perdut per la força de les armes dos segles enrere. Assumim avui aquesta herència no pas perquè esdevingui un exercici de nostàlgia, sinó una lliçó de futur i també amb gratitud, perquè a Prat de la Riba cal recordar-lo com un dels representants d'aquella generació que, tot i les dificultats de tota mena, va saber posar les bases d'un país modern i d'una societat oberta, justa, dialogant com és la Catalunya d'avui. A l'any 14, quan es crea la Mancomunitat, en Prat de la Riba deixava clar que aquella institució no es creava, i cito textualment, per tenir una diputació més gran, ni per donar a l'ànima catalana un petit cos d'administració subordinada, secundària, una província, sinó que deia i afegia, tots volem per Catalunya un cos d'estat. Tots sentim que la dignitat de la voluntat popular catalana exigeix imperiosament, més o menys accentuades o atenuades, formes d'estat. I quan ens disposem a vestir avui aquest país nou, la manera de fer-ho no serà sobre el buit, no serà sobre el no-res. Ens podrem recolzar feliçment en aquestes vigues mestres que va saber vestir Prat de la Riba i tota una generació de gent que va saber endevinar, fins i tot anticipar, de quina manera es havien de construir els països del futur, de quina modernitat parlàvem.
ja no eren importants els exèrcits, ja no eren important la demografia tant com havia sigut abans, ja no eren important els metres quadrats, eren important les persones, com s'educaven les persones, com es curaven les persones, com podien accedir a la cultura les persones, com es comunicaven no amb els sistemes tradicionals, sinó els que ja sabia que havien de venir. Aquesta era la manera que va anticipar Prat de la Riba les vigues mestres que avui es mantenen intactes, sobre la qual hem de construir un país nou i en la qual ens hem de reconèixer en el futur. Estiguem en mans de qui estiguem, no ens podem apartar, i si ens mantenim i ens reconeixem en aquestes vigues mestres, Catalunya anirà bé, perquè van haver fa 100 anys. Ens ha durat i ens ha de durar. Aquestes paraules que ens adreçava Prat de la Riba, un vostre conciutadà, són efectivament un orgull per tot el país. I jo, com a president de la Generalitat, només puc fer-ho que homenatjar-ho de la millor manera, intentant fer realitat el seu somni, el somni d'ell, d'una generació, de les generacions que han vingut després, de les que han tingut pitjor que tots nosaltres i que ens han permès a nosaltres tenir aquest privilegi històric de poder estar a pocs mesos de poder-ho aconseguir. I és que, tornant a una de les seves cites menys conegudes, no oblidem, com deia ell, que no hi ha perill més gran que la immobilitat. Restar aturat és morir. I la Catalunya, que ha superat dificultats enormes, que l'han volguda morta tantes vegades i que, com deia, en fi, el clàssic, ha rebrotat tantes i tantes vegades, en el diccionari de la Catalunya del futur hi ha unes ganes enormes de viure i de compartir l'esperança no només amb tots vosaltres, amb tots nosaltres, sinó amb els pobles germans, amb el nostre entorn, amb el món, perquè hem entès, com va entendre Prat de la Riba, que quan un combat per les biblioteques o per la cultura o per les telecomunicacions, ho fa perquè té una vocació d'ajuntar la seva petita lluita, la seva petita contribució a la gran contribució que estan fent les societats més avançades i més civilitzades del món, a les quals nosaltres volem pertànyer i a les quals tenim dret a pertànyer. Moltes gràcies. A mi no te n'estigué i perdé la por del debutant. La setena nit et van confiar i a sortir raulit i pentejant.